Hola, bon dia. Com esteu? Ui, mare de Déu, senyor, que em brilla la cara. Què tal? Com esteu? Benvinguts i benvingudes a la literatura d'aquesta setmana. Qui hi ha aquí? Hola, hola, sobre la tuberculosi. Sí, bueno, que faig cara de senyoreta tísica, ja ho tinc clar. Bon dia, Gran Carles, bon dia, Slurmf. No sé qui més hi ha, perquè no us veig, i a mi el Twitch em diu que hi ha una persona connectada, però si hi ha dues persones al chat vol dir que hi ha més gent. Saludeu i dieu hola, que no us veig. Què tal? Ui, és estrany perquè no veig els missatges del Gran Carles. Bueno, és igual. La Laia diu oli, molt bé, què tal? Doncs benvinguts i benvingudes a la literatura d'aquesta setmana. Hola, Quim. Hola, Pau, Jangles 0, o no sé, Jangles, no sé com es llegeix aquest nom, però benvinguts i benvingudes i benvingudis a la literatura de la Carbonera. És el espai que dediquem setmanalment a fotre-us la turra sobre algun llibre que ens agrada i que igual no és novetat, per tant, no tenim temps de parlar-ne gaire sovint, o sigui que aquí estem. Vale, coses importants, coses que us hem d'explicar i que tenen rellevància. Aleshores, cosa número 1. Avui és dimecres, toca literatura, però és dimecres de mes de març, per tant vol dir que toca literatura escrita per dones. És literatura feminista, tot i que no és un assaig feminista, al contrari. Cosa important número 2, demà és dijous, demà tenim un tros d'acte que, bueno, o sigui, que cauríeu de cul. Llavors, és un acte que es diu Senyores Fantàstiques, i són tres mega autores de literatura fantàstica parlant dels seus referents, del que estan llegint, del que han llegit i de què les inspira per escriure, que serà un flipe espectacular. Llavors, si teniu un moment i teniu ocasió, feu el favor, de venir, perquè serà espectacular, esperpèntic i desexorribonucleic. Que pot ser molt guai, que feu el favor de venir, perquè jo crec que valdrà molt la pena. Tinc la càmera a prendre pel sac. Llavors, no se'm veu centrada. Hola! Bueno, centrada no ho estic mai, però com a mínim a la pantalla estaria bé. I estic llunyíssim, també? Bueno, molt bé, La vida de l'estreamer boomer. Vale, va, doncs, això, si voleu venir demà, podeu fer dues coses, o podeu plantar-vos aquí i ja està, o si voleu assegurar-vos que us posem una cadira, ens podeu enviar un mail a info@carbonera.cat, i us vaig a posar el mail aquí i tot estupendament. Ens podeu enviar un mail aquí, info@carbonera.cat, o enviar-vos un missatge per Twitter o per Instagram o per on sigui, i ja està, i tot estupendo, i us posarem una cadira i estareu ben còmodes. Vale, llavors, aquesta és la cosa número 1. Cosa número 2. La setmana vinent, dimarts, tenim un acte superguapo sobre còmic feminista, amb la gent de Garbuix Books, que pot ser una passada espectacular, èrrima, i dijous tenim Trivial. Sabem que el Trivial és una cosa que us agrada. Sabem que el Trivial és una cosa bastant, bastant pallassa i bastant una miqueta del que seria l'ambient de la literatura. Per tant, si no heu pogut venir mai, feu el favor, intenteu-vos-ho muntar per venir, perquè és molt divertit, ens ho passem molt bé, és molt guai, i és molt xul i mola molt. Vale, va, ja està, ja porto 10 minuts fotent la turra sobre coses que no són el llibre de la literatura. Per tant, si us sembla bé, ens hi posem, perquè el llibre d'avui és una meravella, és un llibre que m'encanta i ja toca. Avui parlem de... aquesta meravella. Quim Quima de Maria Aurelia Capmany, que és una passada i que, si no l'heu llegit, se viene el link de la botiga online, perquè... No, control B no, control V, que palangana. No, ni control C, control V sabem fer en aquesta casa. Aviam, Freixenet, centra't. Ara sí. Vale. Aquest és el link de Quim Quima. Aquest és el link, feu-li cas. O sigui, no sé cap on va la càmera, llavors és com molt estrany això. Vale, és aquest el link, vale? I és aquest el llibre. Males herbes. Les tres autores que tindrem dijous a la xerrada,
Són totes tres autores de males herbes. Vinga, va, aleshores, què és aquest llibre? L'heu llegit? Algú l'ha llegit? Algú dels que esteu al xat l'heu llegit algun, en algun moment de la vostra vida? Sabeu alguna cosa de Maria Aurelia Capmany? Sabeu res a la vida? Jo us explico coses, si no. Una cosa, o sigui, spoiler, és un dels llibres que... O sigui, vam fer club de lectura d'aquest llibre fa 2 anys, crec que és un dels llibres que més m'ha agradat de tots els que hem fet en un club de lectura, i un dels llibres que més he gaudit tant la lectura com el club de lectura en si. Va ser una passada, va ser un flipe, i és un llibre que per mi és molt important, molt, molt, moltíssim. És un llibre espectacular. Llavors, us explico una miqueta de què va aquesta història, i us explico una miqueta qui era la Capmany i per què és un llibre tan important, vale? Aleshores, perquè us feu una miqueta una idea, la Capmany va ser una autora superprolífica, molt, va escriure moltíssim, molt, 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 va ser una tia superimplicada, va ser actriu, va ser directora de cine, va ser articulista, va ser activista i, cosa molt important, va ser docent, va ser profe durant molts anys. Avui hi ha vaga de profes. Hola! Casualitat? No lo creo! No, crec que és una de les coses més guais que va fer la Capmany al llarg de la seva vida, va ser no només ensenyar, sinó prendre seriosament tota, és a dir, el que és l'educació en un sentit molt ampli, vale? Perquè era una tia que, a banda d'escriure, va fundar una escola d'art dramàtic. Va ser profe de francès i de filosofia d'una escola, de fet va ser profe del meu col·le, de l'escola on vaig anar jo molts anys després. Va ser una de l'Institut Escola, que era una de les primeres escoles que van aplicar pedagogia moderna, escola en català i totes aquestes coses, i molt probablement per això és una tia que es va prendre l'educació, la pedagogia i la docència com una arma, que en realitat és el que és. Una miqueta el que deia la Montserrat Roig de la cultura és l'arma més revolucionària a llarg termini, doncs la Capmany també ho aplicava. Però en realitat, us estava explicant tot això perquè Quim Quim és un llibre molt especial, perquè Quim Quim en realitat és un plagi. És un plagi rotllo Dua Lipa Miguel Bosé, però ben fet. Perquè què passa amb la Capmany? Com es planteja això? Bon dia, Pensatore. Vens a aprendre sobre llibres? Bueno, doncs avui aprendràs sobre llibres i sobre plagis i bogeries. Què passa? Que la Maria Aurelia Capmany és superlectora de Virginia Woolf, que en aquesta casa és com una miqueta si haguéssim de tenir la Santíssima Trinitat d'autores, jo crec que serien Virginia Woolf, Sílvia Plath, Sílvia Plath, Mercè Rodoreda, una barreja així com estranya, i Sílvia Federici. Llavors la cosa està per aquí, tota la catalana i tota la força aquesta anglosaxona, més Itàlia, perquè mira, la Pedra Federici una mica enxes Castilla. Bueno, va, el tema. Oh, l'he fet vibrar la càmera i tot, amb el pillo que li he fotut a la taula. El tema és, la Capmany es llegeix una obra meravellosa de la Virginia Woolf, que es diu Orlando, que és espectacular, però que és un llibre difícil, i li fascina, o sigui, la flipa. La tia està en plan, no entenc, o sigui, buah, això m'ha meravellat, això és una cosa que hauria de llegir tothom. I de què parla l'Orlando? Doncs d'un personatge que és i no és un home i una dona, simultàniament o no, en el temps. I llavors agafa i diu, mira, jo saps què? Vaig a fer una cosa, vaig a fer un homenatge a això. I vaig intentar fer la versió catalana de l'Orlando, vale? Llavors crec que és molt guai remasteritzar una obra d'algú altre que t'ha flipat i que és com tota la postmodernitat, no? És agafar o sigui, fer una versió d'un llibre em sembla bastant de jefa, perquè no és només la dificultat que té el fet de reversionar alguna cosa que està molt ben feta d'entrada, sinó que a més el fet de ser superhonesta i dir-ho i explicitar-ho des del primer moment em sembla supervalent, però és que a més la tia flipava amb la Virginia Woolf i li encantava. Llavors el llibre comença amb una carta d'ella a la Virginia Woolf dient-li quin tractament em cal usar per dirigir-me a la persona que admiro més del món i de la qual he après tantes i tantes coses. Sé que a la terra anglesa el tu no s'estila i que molt pocs tenen dret a usar el teu nom, però a mi no m'agrada el vostè, sobretot perquè m'he imaginat sempre que era de la mateixa edat i del mateix curs, tot i que vas acabar molt abans que jo la teva vida. Li escriu una carta a una persona que fa anys que és morta, que es va tirar al riu amb les butxaques plenes de pedres quan va veure que començava la Segona Guerra Mundial. Però és que vaya jefa! O sigui, comença el llibre amb això, dient
M'he decidit escriure't perquè em vaig veure inspiradíssima per allò que tu havies escrit i vaig decidir començar un llibre amb la mateixa premissa, no? Partint de la mateixa idea que el teu, que és... hi ha un personatge, el Quim o la Quima en aquest cas, que passarà per la història, canviant de gènere o canviant de sexe una mica en funció del que li vingui de gust i només adormint-se, i a partir d'aquí rock and roll. Llavors, de què va això en realitat? Quim Quima és una història d'un personatge que arriba a Barcelona l'any 1000 per començar a estudiar, i a partir d'aquí cada vegada que s'adorm, és a dir, no cada vegada que es fica al llit, diguem-ne, sinó hi ha un moment a la vida que decideix que, bueno, ja fins aquí havíem arribat, s'adorm, i quan es desperta es troba en un altre temps històric i amb un altre cos. És a dir, cada vegada, l'única cosa que sí que passa és que cada vegada canvia de cos, va alternant ser un home o ser una dona, però la seva morfologia, diguem-ne, el seu cos, canvia del tot. Hi ha algunes coses que sí que més o menys es van mantenint, i també per això es considera que és una novel·la de ciència-ficció, perquè en realitat és una novel·la de salts temporals. El que passa és que és una novel·la de salts temporals com molt ben jugada, perquè una de les coses que sorprenen de l'Orlando, de la Virginia Woolf, és que no es fa vell. I en canvi, el Quim o la Quima sí que es fan vells. Al final va passant, no? De l'any 1000... acompanya Jaume I a la conquesta de les Balears com a cavaller, acaba sent l'amant d'un bandoler el segle XV, participa de la ciutat de la defensa de la ciutat de Barcelona 1714, s'exilia a Amèrica com a colona, exerceix com a fotògraf a Barcelona als anys 30, i a finals del segle XX acaba sent una mena d'ésser que s'acaba, però aquí sí, s'acaba fent vell. Llavors, em sembla una obra espectacular, perquè és un llibre que sí que parla de rols de gènere, però parla de moltes altres coses, és a dir, parla de l'eternitat, d'aquesta idea de l'eternitat, no? Perquè hi ha un moment on és molt conscient, no? De hòstia, és que a mi m'agradaria acabar amb això. Parla molt de la responsabilitat, parla moltíssim, moltíssim, de si hi ha o no hi ha diferència entre homes i dones al llarg de tota la història, que crec que és part de la gràcia, és a dir, aquest fet, no? aquest anar canviant, no? Aquest anar-se movent al llarg de la història i anar passant d'un home a una dona des de l'any 1000 fins al segle XX li permet abordar problemàtiques de gènere en moments diversos, no? De si hi ha salvació pels homes, hi ha moments que, és a dir, ni Quim ni Quima perden consciència de les seves vides anteriors, sí de les concrecions, però no de les sensacions. Llavors, clar, és espectacular perquè reviu coses, no? Hi ha moments que en el moment en el que exerceix de fotògraf a Barcelona als anys 30, no? Té un moment de mega consciència de les seves vides femenines anteriors i de com això, hòstia, és xunguíssim i l'ha fet passar-s'ho malament, i per tant aquí hi ha una potència. Un moment, que hi ha hagut gent que ha entrat al xat. Hola! Hola Josep el 78, hola Mireia Martins, benvinguts, benvingudes, benvingudis. Això, estem parlant de Quim Quima, que jo estic flipadèrrima amb aquest llibre, m'encanta. Clar, i a més hi ha una cosa molt xula, jo crec que és amb aquesta mena de històries, tinc les ulleres brutíssimes, amb aquesta mena de històries que li donen voltes i que permeten passejar-se per la història, és que una de les coses que ens permeten veure és que la història repeteix. Llavors, això és molt clar i és molt evident, i jo crec que és una de les coses que més marquen l'ànima del personatge, no? O dels personatges, si és que considerem que són diferents pel fet de ser un home o una dona. Però clar, passen coses molt xules, passen coses molt divertides. Un moment, us estic fotent una torre bastant espectacular. Si voleu preguntar alguna cosa, tireu milles, vull dir que pregunteu, interrompeu-me per favor, que hem vingut aquí una mica per això. Però passen coses molt xules, és a dir... A veure, a favor de la torre, bien. No, és a dir, jo crec que és molt guai perquè és un llibre que permet, no? Rellegir una mica la història de Catalunya. Jo crec que hi ha moments, no? Que el personatge sí que fa una mica un canvi a voluntat, no? Llavors, quan es cansa de ser una... Quan descobreix, o sigui, descobreix que és una dona quan es cansa de ser un home, quan s'adona que no li serveix ser un home per la vida que ha de viure, passa a ser una dona...
torna a ser un home quan en el moment en el que apareix, en el que es descobreix havent de portar cotilla, corset, i és una cosa que l'angoixa tant físicament com socialment. Hi ha un moment meravellós quan està sent colona a Amèrica, no? que es troba encotillada i es troba veient a un amant per la finestra i diu, què estic fent? I hi ha un moment de rebuig i de mala llet, i a partir d'aquest moment diu, mira, saps què? Crec que em vaig a dormir i em despertaré d'una altra banda, i realment es desperta en una altra banda. Hosti, és que hi ha una cosa molt xula en aquest llibre, per això, que és una de les coses que li donaven voltes, no? És que realment es pot considerar que és un home o una dona algú que no pot morir? És a dir, ens va donar per parlar moltes coses aquest llibre. Vull dir, crec que és un llibre molt guapo perquè aquesta consciència, no? Que qui no pot morir no és humà, i al final el que comparteix, és a dir, sí que comparteix una cosa molt xula amb els humans, que és la part experiencial, no? Però la consciència aquesta que la seva vida pot no acabar-se, també li dona una perspectiva diferent, perquè cada vegada que es cansa de la vida o es cansa de la situació on està, pot decidir apagar-se i tornar-se a encendre. És una miqueta, vull dir, és una miqueta un robot sense ser un robot, sí? És una miqueta un ésser de fantasia, per això és un ésser de fantasia, per això podem considerar que això és una novel·la fantàstica, tot i que no entra dintre dels cànons exactament, vull dir que tot el que és, diguem-ne, tot el que té de fantasy, diguem-ne, ve una mica d'aquí. Però en realitat, és a dir, per mi el que és important d'aquesta novel·la, hi ha diverses coses. La primera és això, no? que et permet fer una repassada d'una manera super amable de la història de Catalunya, així, pim, sense haver d'agafar i obrir un llibre d'història, i a més de la part més social i de la part més divertida. Sí que el canvi de rol de gènere o el canvi de gènere és, o del canvi de sexe, diguem-ne, és important, però al final pots passar-ho per alt, perquè el que fa servir és per explicar-nos el que li convé d'una època o de l'altra, i també per parlar del pas del temps, de la història en majúscules, de la idea d'eternitat, i que al final el temps no acaba passant massa per un o per l'altre, ni per Quim ni per Quima, simplement es fan una mica vells, però és com si haguessin crescut 5 anys cada 1000. Vull dir, cada 1000 no, però cada 30 o cada 40, que és quan més o menys fa el canvi, no? I és molt guapo perquè el personatge, això, no? Evoluciona però no creix, no? I ens ensenya una mica el que li dona la gana, i és molt guapo perquè una de les coses més xules d'aquest llibre és que una, fa servir aquests canvis de temps, aquest creixement del personatge, entre altres coses, i aquest fer-lo passejar en realitat, no? Perquè passem de Barcelona, ens passegem pel Principat, passa per Amèrica, però també passa per les Balears, és a dir, aquest mostrar-nos com tot el canvi, no? Tot l'entorn per tot Catalunya, crec que és molt rellevant i crec que és molt potent. Aleshores, i serveix sobretot per ensenyar-nos el llenguatge, és a dir, fa una feina de recuperació del llenguatge, fa una feina de treball de la llengua super espectacular, que jo crec que no és gens banal, sinó que tot el contrari, no? I a més no és un, o sigui, us estic explicant això com si això fos un llibre super difícil, i és un dels llibres més fàcils i més amables de llegir del món mundial. És a dir, aquest és un llibre que, si sou lectors que no us mega flipen els llibres llargs o no us flipen els llibres difícils, això és un molt bon llibre, perquè realment no és un llibre difícil de llegir. Al contrari, és super planer, és super sincer i super fàcil. El llenguatge és molt, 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 molt assequible, molt planer, i aquí és on se li nota també que aquesta tia era profe, perquè hi ha una part d'això, no? D'aquesta feina de docent, no? D'aterrar el llenguatge, que ho fa molt fàcil tot. Llavors, crec que us pot agradar molt si sou persones que no esteu molt, molt, molt acostumades a llegir, o a llegir en un català antic. Vull dir, oblideu-vos d'això, és un llibre que està escrit, fet un moment, que ara us ho dic bé. Quan està escrit això? No ho sé, perquè no ho diu. El 71. El 71. I algú m'està cridant i l'estic sentint. Hola, no sé qui m'està cridant, però no hi soc. Vale, ja està, perdó, és que coses que passen. Llavors,
Messi. Aleshores, vale, no, o sigui, jo crec que hi han cosetes. Vale, coses importants també, a banda del llibre, per un moment. Història de Catalunya per Dummies, sí, és això, és això, és exactament això. És una història de Catalunya per Dummies, molt ben treballada, molt xula, molt amable, molt... Hosti, és que està molt ben parit aquest llibre, de veritat. Coses importants, males herbes, treballen amb una, amb un text molt guapo, treballen amb una tipografia que al principi no és super sexy, però és super agradable de llegir, i és un llibre que passa de pressa. Vull dir que us passareu les pàgines i us les passareu volant i us ho passareu bé, realment. Vull dir que és molt guapo. Jo què sé, que crec que és un llibre que parla de gènere, que parla de desigualtats de gènere, però parla de classe. A mi m'agrada molt parlar d'això. Parla de les conseqüències de l'home blanc, parla del pas del temps, de la història, de deixar anar i de dir les coses amb molt mala hòstia, perquè la té. I de no, o sigui, no deixa ningú dret, de veritat. Jo crec que és un molt bon llibre que val molt, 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 molt la pena, no? Parla, o sigui, no ho sé, parla de... És un llibre tan bo, de veritat, que si agaféssiu les parts per separat, que a més a més estan separades els moments en els quals canvia, diguem-ne, no? De l'un a l'altre. Funcionarien com a contes o com a novel·letes, però és que sencer té una potència que és espectacularíssim, o sigui, és brutal, és meravellós. I jo que sé, que sí que és un llibre que parla de la identitat, però que parla de moltes altres coses. Què més? Què voleu saber d'aquest llibre? Perquè ara ja us he fotut la turra. Algú ha dit el necessito i per tant vaig a fer la maldat, que és aquesta. I si no, el podeu venir a buscar a la Carbonera quan vulgueu. En tenim uns quants sempre, és un d'aquells llibres que sempre en tenim uns quants per si de cas, perquè seria un drama que vinguéssiu a veure'l o a buscar-lo i no el tinguéssim. Tot amb les llibres, però després de Sant Jordi. Cap problema. Vull dir, no, no patiu que no us faltarà. Vull dir, és un llibre que no deixem de tenir-ne. No deixem de tenir-ne i vam tenir una època que s'estaven esgotant i no tenia Classe Rivalia a la reedició, no? I em vaig posar pesadíssim amb els pobres de Males Herbes, que m'odien, jo crec. No, no, no m'odien, són un amor. Però crec que és molt important. Què més voleu saber? Què voleu saber de la vida, del llibre o de la Capmany o del que sigui? És que m'agrada tant la Capmany, tio. Vull dir, crec que és un d'aquells llibres que m'agradaria... Sí, que si tingués temps per no haver de llegir novetats tota l'estona, me'l tornaria a llegir. El que passa és que tinc moltes coses per llegir i no tinc temps de llegir coses que voldria rellegir. Però, buah, val molt, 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 molt la pena. De veritat, eh? Vull dir, crec que és un llibre molt guai. I crec que és un llibre molt guai per llegir-lo a peques, si teniu peques grans. És a dir, aquella edat que la canalla ja no, o sigui, ja pot llegir per si mateixa, però li agrada encara que li expliquin contes, és un llibre molt guapo per llegir amb canalla. La Campanya va ser un personatge que crec que no se li doni la importància que es mereix. Efectivíssimament, efectivament. És meravellós, és una jefa, és fantàstic. I de fet, la gent de Coma Negra, perdó, que m'he tirat al damunt de la càmera, estava buscant a veure si el trobava. Laia, tens un segon? Al llibre, a la prestatgeria de biografies, n'hi ha un parell de la Capmany, que Pàjara de mi no els he agafat, que li ha editat Coma Negra, que són molt guais, i que valen molt, molt la pena, perquè és una tia que a més tenia molt de discurs polític. Mireia Martins diu, necessari parlar d'història tractant més la societat i menys de guerres i tractats, fora més útil. És a dir, evidentment, vull dir que en tots els casos, és a dir, sense entendre què està passant amb un nivell macro, no? Amb un nivell macropolític, és impossible entendre com això afecta a la vida social, diguem-ne, però crec que és molt important no desatendre aquesta part, perquè sense explicar aquestes històries, que al final són les de la quotidianitat i són les que ens permeten entendre què està passant, hi ha moltes vegades que no entenem, és a dir, i sí que això moltes vegades ho estem trobant en la cultura més mainstream a partir de les sèries o de les pel·lis, perquè ens és una mica més fàcil, no? Però quan ens ho trobem això amb els llibres és superimportant. I el que diu l'Home in the Sky, que crec que és l'Eli, d'Elisabeth Bello, si no m'equivoco, la història oral és bàsica? Sí, la història oral és absolutament imprescindible.
Vull dir, la història oral és part del que ens dona la força. Mil gràcies. Igual només n'hi ha un, eh? Vull dir... és aquest, són les memòries de la Campmany. Valen moltíssim la pena. O sigui, és meravellós. És meravellós. No ho sé. Vull dir, crec que és molt important tenir algú... tenir algú que té aquesta consciència, no? I una tia com ella, que es va passar tota la vida compartint, no? Al final, part de la seva feina, és a dir, la feina més important d'un docent és compartir i ser conscient de la seva responsabilitat de la feina que està fent, perquè al final és, jo agafo un coneixement que he assolit i l'explico a tots aquells que no el tenen encara, i aquesta consciència de la responsabilitat que tenen. No? Quants de vosaltres no heu après alguna cosa, o sigui, no hi ha alguna cosa que heu odiat perquè us l'han explicada malament, i quan us l'han explicada bé amb els anys li heu donat la importància que tenia, o us heu penedit de no haver après això X o Y perquè en el seu moment us la van ensenyar malament? Doncs és per aquesta mena de coses. A mi em passa amb la física. Jo la vaig odiar, em va enganxar en un molt mal moment a l'adolescència, i he odiat la física tota la vida, i em fa molta ràbia perquè crec que m'hagués... Vull dir, he après molta més física mirant vídeos de gran perquè m'interessava en aquell moment que no pas pel que vaig aprendre a l'escola. Evidentment, la física és el millor. Jo la física l'he après a gaudir de molt més gran. I en sé molt poc, però m'agrada molt i m'agradaria molt saber-ne més. Però de la mateixa manera que passa això, hi ha molta gent que m'ha arribat a dir que s'havia passat molts anys sense llegir perquè havia tingut mals professors de literatura, que això per mi és terrorífic, o gent que no li agrada la història perquè va tenir mals professors d'història, o gent que acaba odiant un idioma perquè no li han ensenyat bé. Vull dir que... I que hi ha una part d'aquesta mena d'esforç que és una cosa, això és una cosa que ens ha sortit molt als clubs de lectura, que hi ha gent que et diu no, és que jo què sé, jo soc de ciències i em costa molt saber coses de cultura que la gent de lletres sí que sabeu. I jo els deia, vale, això és una conversa que teníem l'altre dia després d'un club de lectura, i els deia, sí, però és molt pitjor al revés. És a dir, si vosaltres no sabeu coses de literatura, teniu espais de lleure on vosaltres podeu acostar-vos i us faran llegir més o menys, però teniu aquesta oportunitat. Si jo no sé res de física o de biologia, no hi ha un espai divulgatiu on jo pugui acostar-me a aprendre'n. M'he de refiar o de vídeos de YouTube de dubtosa procedència o de atracar col·legues que en saben i de demanar-los ajuda. I això al final... sí, però no, però no, però sí. És l'Urm que diu, a mi em va passar amb la lectura, me la van intentar inculcar amb calçador fins que no vaig descobrir la ciència-ficció i la fantasia, no em vaig enganxar. Precisament és això. És a dir, i és un problema. És a dir, quan una de les coses que tenim molt, molt clar, jo crec que us ho he explicat alguna vegada, és que hi ha molta gent que durant l'etapa universitària desapareix, no? I deixa de llegir. Perquè està llegint moltes coses, però està llegint moltes coses acadèmiques i per tant no li interessa o no té energia per dedicar-se a llegir segons què. No és dramàtic, de veritat. I és igual de vàlid llegir ciència-ficció que llegir còmic. I no passa res. És a dir, per mi, per exemple, durant la carrera, que jo havia de llegir molt, el que llegia quan no estava d'exàmens o quan no estava estudiant era novel·la negra. Perquè en aquell moment és el que m'anava bé i molts dels meus col·legues llegien fantasia i ciència-ficció. Sí que és veritat que les barreres d'entrada amb la ciència són diferents, sí, efectivament, i que hi ha coses però que no són tan accessibles, sí. I sí que és cert que hi ha molta gent que llegir ciència ficció o llegir distopies li van molt bé per marxar d'aquí i per fer alguna cosa una mica més accessible. Precisament per això us recomanava aquest. Si sou lectors de ciència ficció i el rotllo distòpic us agrada, aquest és un molt bon llibre per posar-vos a llegir una cosa una mica més literària, o una mica menys ciència-ficció, i és una manera com amable també d'anar-vos acostant, perquè té alguna cosa, no? d'aquesta part distòpica, d'aquest salt del temps, d'aquesta, no? I d'anar-vos acostant una miqueta més cap a aquesta literatura una mica més convencional. I dic convencional absolutament convençuda que hi ha molta gent que diria literatura més seriosa i no és més seriosa. La ciència-ficció no és poc seriosa, al contrari, pot ser molt seriosa, però això sí que és més convencional, té una estructura més convencional, els personatges una mica més convencionals, i sí que hi ha alguns elements que sí, però no, però sí. Què més us puc dir? Què més ens fa il·lusió de saber? Què més us agradaria saber? Vaig a fer una cosa que igual patarà tot.
Espera un moment. Que sí, que sí, que no, que jo vull mirar una altra cosa. Vale. Vale, llavors, vale, només us anava a posar una cosa, que és que us passaré un link d'alguna cosa, igual, però ho faré al final, perquè igual ens xapen el canal, perquè és un enllaç a una playlist de Spotify que vam fer a partir d'aquesta lectura, que és una cosa molt guai, és una cosa que fem de tant en tant amb els clubs de lectura i que mola molt i que, bueno, que si voleu llegir-la, o si voleu llegir-la, si voleu posar-vos-la per llegir, pot ser bastant divertit. Dit això, us passo també les memòries, el link de les memòries de la Capmany. Estic a tope, eh? Jefe d'equipo, una mica. Està ben etiquetada? No, està ben etiquetada. Ai, la indexació de la web. Que sale regulinchi. Bueno, no pas tan aga. Us passo a això, que és l'altre llibre del qual hem parlat, que és aquest, el de memòries, vale? Que és bastant guai, la veritat. Crec que val la pena també fer-li un cop d'ull. Això igual pels que ja som una miqueta més friquis, eh? Vull dir, igual no cal entrar en això. Vale, dit això, portem 35 minuts de turra. Bé, no? Però hi ha 13 persones, què faig? Voleu que us expliqui més coses o voleu que ho deixem aquí, això? Us dono un parell de minuts per respondre. Mentrestant, a veure... Uia! Beakuroko. Ho he dit bé, això? La divisió sense lletres és el pitjor fals dilema de la història. Ens obliga a encasellar-nos i a posicionar-nos creant parcel·les de coneixement arbitràriament inconexes. Efectivament. Sí, no podíem estar més d'acord amb tu que del... Sí, compro tot això. I l'Eli diu, jo diu les mateixes i aquí em teniu fent auditories salarials. Dios mío, moriré. No, no moriràs. Ànims, tu pots. No, no, és a dir, jo crec que sí que és important. És a dir, és molt important que siguem conscients de quines coses podem fer bé i quines coses ens fan gaudir i quines no, però és absolutament arbitrari i lo de si ha de ciències o si ha de lletres i convertir-ho en una mena de batalla em sembla o sigui, em sembla paleolític i no perquè llavors no passava, no? Però o sigui, em sembla un debat de pati de col·le absolutament superat, vull dir, ja prou, ja està, no passa res, hem crescut tots, totes i totis, no cal que fem el palangana d'aquesta manera i ja està, vull dir, cadascú gaudeix del que pot i evidentment cadascú té facilitat pel que té. Vull dir, no passa res, podem no ser bons amb tot, i podem tenir algunes coses que sabem fer i algunes altres que no, i per tant, tirar milles a partir d'aquí. Ara bé, si hi ha alguna cosa que considereu que sabeu fer o que voleu saber fer millor, gaudiu-la i aprengueu tant com vulgueu. Si considereu que, o si penseu en algun moment de la vostra vida que no en sabeu prou de literatura, és mentida. La literatura se n'aprèn llegint i ja està. I deixeu-vos guiar, aprengueu a gaudir i si teniu temps, ostres, apunteu-vos a un club de lectura, de veritat. Vull dir, els nostres són oberts i estem encantadèrrimes de fer-ho, però si no podeu, n'hi ha a les biblioteques també i valen molt la pena. Però sí, vull dir, nosaltres en fem a la llibreria presencialment i el que fem presencialment també el fem online, que és un club de lectura per sòcies de la Carbonera, que això és una cosa que també podeu fer-vos sòcies de la Carbonera. Aprofito el moment, minutos musicales per fer la falca. Com funciona el sistema de sòcies de la llibreria? Bàsicament el que fem és un sistema de sòcies on el que vosaltres feu és pagar 10 € al mes o 10 o 20 € al mes, que els podeu pagar al mes, al trimestre o anualment,
i són diners que vosaltres teniu aquí reservats, és a dir, són un dipòsit, vale? El que esteu fent és com avançar-nos els diners per després venir a comprar els llibres que vulgueu. Per participar dels clubs de lectura de la Carbonera només heu de ser socis i sòcies. Penseu que si us gasteu més o menys 120 euros a l'any en llibres ja us surt a compte, perquè al final és el que us estem demanant, i és el que us dic, és a dir, el fem presencialment a la Carbonera, però com que tenim algunes sòcies que ja no viuen aquí però volien seguir amb el club de lectura, el fem online també. El fem online quan ens ho podem muntar, però normalment sí. És a dir, les sòcies que no viuen aquí, una viu a Brasil i l'altra viu a l'altra punta de Catalunya, però volien seguir-lo fent i estem encantadèrrimes de fer-ho perquè ens fa superfelices. Però per això us dic, si el problema és el temps, podem trobar alternatives i podem trobar moments de fer-ho perquè al final no hi ha cap mena de drama. A veure, Mireia Martins diu: no em van ensenyar gens a gaudir de la literatura, això que feu de comentar llibres i desgranar-los s'hauria de fer a les escoles. És que les escoles, és a dir, els bons mestres, diguem-ne, això ho fan. I els clubs de lectura infantil i juvenil són un gust i valen molt la pena de fer, de veritat. És molt guai. L'Slom diu: el temps és el gran problema, últimament el meu moment de lectura és mitja hora abans de dormir. Sí, és que és normal, és que no passa res. Vull dir, no és dramàtic. Del Black Kim se n'hauria diu: el problema m'apunto, i l'Slom diu: jo m'hauria de fer sòcia, que m'acaba de gastar 300 euros. Sí, igual sí, igual ens ho hauríem d'haver pensat. No, però penseu que també els clubs de lectura per sòcies, la part bona, diguem-ne, és que, és a dir, nosaltres proposem un llibre al mes, el que passa és que hi ha socis i sòcies, per exemple, que venen a algun. No? I com que nosaltres us donem la llista de títols al setembre i fins al juliol, diguem-ne, teniu temps, us ho podeu planificar. És a dir, vale, doncs aquest em ve de gust, aquest no, aquest sí, aquest no, doncs mira, doncs em marco que en faré tres l'any i en Xes Castilla. Vull dir que és una cosa que podeu plantejar-vos. Vale? Jo crec que, bueno, jo he de fer la promo, diguem-ne, però perquè a més, és això, el club de lectura el porto jo i sóc la persona més feliç del món perquè m'encanta fer-ho, i perquè el que us estic explicant avui, en part, és a dir, us he explicat tot això amb el document que vam fer pel club de lectura de Quim Quima fa un any, un any i pico, i algunes de les coses que us he explicat no són meves, són notes que vaig prendre jo a partir del que havia dit la gent que hi participava. Vull dir que per nosaltres és un aprenentatge complet, és a dir, és un aprenentatge compartit i és superimportant fer-ho d'aquesta manera. Bueno, ja vale, que porto molta estona fotent-vos la turra. I una cosa és que vulguem aconseguir l'afiliat i l'altra cosa és que ho fem d'aquesta manera tan, tan burda i tan xunga. No, vale, si voleu ser sòcies, us passo el link, puc parar de passar links avui. Que està més ben explicat els avantatges per sòcies, i a més teniu la butlleta allà, que al final la butlleta el que us acabarà fent és enviar, el que acabarà fent és enviar-me un mail a mi perquè jo us expliqui més coses. Però bueno, aquí teniu totes les avantatges de les sòcies i aquesta mena de coses, teniu un 5% de descompte, bueno, cosinyes importants. Dit això, sí, per això es diu la literatura turra, perquè nosaltres fotem la turra. Dit això, demà senyores de la ciència-ficció en aquesta casa, en directe right now, vaig a dir-vos exactament a quina hora perquè sóc un desastre i no sé si és a 6:45 o a les 7, per tant us ho diré bé, a 6:45, 18:30, 19:30 o 18:30, 19:45. Serà una passada, les dones fantàstiques, Helena Bartomeu, Elisenda Solsona, Elisabet Riera. Pot ser fantàstic i pot ser meravellós. Ens ve molt, molt de gust. Si els hi ve de gust i tot va bé, igual ho fem a Twitch, però no ho sabem. Estigueu atentes, per si de cas, però no ho sabem, vull dir, perquè com que no els hi hem demanat prèviament, no sabem si serà o no hi serà. Sí, la triple E, efectivament, la triple E, són unes estupendes. I la setmana vinent més, la setmana vinent còmic, la setmana vinent trivial, la setmana vinent literatura també, i més i millor. Vale, ara ve el moment dramàtic, hem de fer una raid. Ai senyor, és que jo, vull dir, he de fer la raid i ja pateixo, saps? Pateixo tota l'estona. Hi ha algú amatent en català? Hi ha algú amatent en català? Ai, alguien?
A veure. Anem a buscar el tag en català. Aviam. 80.cat, eh? Bueno. Blaskieven... Blaskiens... Hòstia, quins noms més estranys que us poseu, família. Un moment, eh? Català. Blablabla. No, ho estic veient. No estic veient res. És... Ah, és un Pokémon. Jolín. Estic fatal de la vida, eh? En sèrio. Vaig a mirar si està matent. Aquest personatge que em dieu. Doncs està en directe, efectivament. Està en directe. Bueno, sí, está indicado que es solo para adultos. Molt bé, no passa res. Pokémon Hardcore. Bueno, va, pues ens anem a veure Pokémons! No, està parlant de... No, este... A veure, és igual. Està parlant de Fórmula 1. Magnífic. Doncs mira, barra rides... Arroba... Jolín, Carlota, com estàs? Una raid o un raid? Per què em diu que no? Em diu que no hi ha coincidències. No m'agrada això. Bueno, tu, ho vaig a intentar, vale? L'Slurm diu que penso que us puc fer raid jo la setmana vinent. Epa! Ja en parlarem d'això. Slurmf. Sense la roba, eh? O amb la roba, sense la roba. No sé mai. Sóc una boomer, tio. Sèrio, és lamentable. No n'aprendré mai. Per què em diu que no hi ha coincidències? Amb la roba o sense? Laia, tothom recorda si era amb la roba o sense? Sense roba. Bueno, va... Sí, sí, sense la roba, amb pilotes farem la raid. Bueno, va, ja dit prou palanganades. Ale, hasta luego. Porteu-vos bé. Quina pena que no es digués ensaïmada. Efectivament. Lamentable. Us envio cap allà. Sigueu feliços. Ciao. No, no, m'he tornat loca, són els que ens envien per fer presentacions. Estan com una xota.